Òbviament, no he jugat tots els partits que m'hagués agradat, però bé, encara queden 3 mesos de temporada i espero poder ajudar l'equip a sortir d'aquesta posició complicada, però sí, sí que és veritat que no he jugat tots els partits que m'hagués agradat. Sí, però bé, segurament no tan seguides en un període de temps tan curt, però sí, sempre he tingut lesions a la meva carrera. Yeah, I have. Yeah, I've played in a team that, you know, got relegated before. So, sí, de fet, vaig estar en un equip que va descendir, per tant, sí que sé el que significa estar en aquesta posició. Però el més important és tenir confiança en nosaltres mateixos, perquè jo crec que l'equip té qualitat suficient i amb un o dos bons resultats sortiríem d'aquesta zona complicada. No, I mean, you can't regret because no em penedeixo d'haver vingut. Evidentment, tu quan firmes per un equip no saps com anirà i sí que és veritat que la temporada ha estat bastant decepcionant, sobretot pel tema de les lesions i futbolísticament els resultats tampoc estan acompanyant. Però no, de cap manera me'n penedeixo. Regardless of the position of the club, there's no regret, no. No, it's not lower. No. No crec que s'entreni menys que Liverpool. De fet, crec que entrenem fins i tot més, perquè allà a Liverpool teníem més partits i això ens deixava menys temps per entrenar. Obviously there's a difference, but sí, evidentment sí que hi ha una diferència entre jugar a la Champions League o intentar lluitar per evitar el descens. Però bé, quan jugues a futbol sempre hi ha un objectiu, sigui guanyar títols o sigui mantenir la divisió en la que estàs jugant. Així que per al futbolista tampoc és tan diferent, perquè del que es tracta és d'entrenar i jugar cada cap de setmana per aconseguir l'objectiu que t'has marcat. Encara que sí, evidentment és diferent jugar a la Champions que intentar evitar el descens. It's a similar situation because there's a target, always a target. Yeah, sí, bé, a vegades el problema de l'idioma sí que dificulta una mica les coses, però bé, mica en mica vaig agafant cada vegada més coses, sobretot els entrenaments, les indicacions, però sí, a l'hora de parlar, doncs, evidentment hi ha una dificultat. Yeah, I'm happy, yeah, it's... Yeah, no problem. Sí, jo a Barcelona m'hi sento molt bé, m'agrada molt la ciutat, m'agrada molt el lloc on visc, però evidentment el futbol és molt important i si el futbol no va bé no et deixa ser 100% feliç. I en canvi quan el futbol va bé, tot l'altre importa menys. No, off the pitch, no, it's fine. Yeah. Sí, evidentment jo vaig venir a l'Espanyol de la mà de Paco Herrera perquè era l'única persona que em coneixia d'aquest club i bé, em va saber greu la seva marxa perquè és una bona persona, però ja se sap que als clubs de futbol la gent ve i va i del que es tracta és de seguir lluitant per aconseguir els objectius de l'entitat.